Anem ara a veure com ha anat el partit de l'Alpicat d'aquest cap de setmana. Partit trebat i molt físic el que es va veure aquest dissabte al municipal d'Alpicat. Escasses ocasions, però 100% d'efectivitat. Aquest gol de picaresca d'Alberto Jorba enganyant completament el porter local Sergi posava contra les cordes els alpicatins. La reacció, però, no es faria esperar. Al cap de 3 minuts, Patricio Roquet aprofitava un mal refús per posar l'1-1 a la sortida d'un córner. Però encara abans del descans, Josep Maria Mercè tornava a avançar el Viladecans en un contracop. En la represa, tot va seguir la tònica de la primera part, però en l'últim sospir, el davanter Joan Vendrell va captar un altre mal refús per rescatar un punt que manté l'Alpicat a la zona alta. Bueno, el partit sí que és veritat que ha estat un partit en el que una mica trebat, en el que ells, nosaltres hem de jugar alguna cosa, ells ho tiraven tot directe, era complicat defensar aquestes pilotades, un partit de segones jugades, tot segones jugades, la primera part només estar encertat en aquest aspecte, en segones jugades, i un parell d'errors que hem tingut, jo crec que al final no eren ni ocasions clares de gol, una falta bastant llunyana i una pilota a l'esquena, ens han fet que ens anem a la mitja part perdent, però bueno, l'equip jo crec que a la segona part ha sortit diferent, hem començat a dintre el partit i jo crec que ha estat al final un assedio a la porteria del rival, que al final pues, bueno, crec que un punt just que ens mereixíem per la segona part. Amb aquest empat, l'Alpicat es manté invicte i segueix en la pugna pels llocs alts. El proper partit, diumenge que ve, al Camp dels Sants.